enmig de tot el drama que s'ha viscut darrerament a les residències de gent gran, hi ha notícies que emociona d'explicar. Ara podem parlar, ja ho vam fer ara fa unes setmanes, amb la Carol Mitjana, que estava seguint amb molta atenció tota aquesta roda de premsa. Carol, bona tarda. Per als espectadors que no han seguit el programa alguns dies, expliquem el vostre cas, perquè el vostre és un cas d'aquells de pell de gallina. A la vostra residència, en un moment donat, decidiu tots els treballadors, totes les treballadores, ens tanquem amb els avis. I el resultat, Carol, quin ha estat? Bona tarda. Sí, això... Bona tarda. Doncs sí, nosaltres comencem a rebre les primeres indicacions i aleshores és quan comencem a veure què és el que està passant una mica a l'exterior. Canviem una mica el funcionament per ser més acurats a l'hora de funcionar i quan confinem el centre per les visites, els familiars, el que fem totes les residències, conseqüentment ens n'adonem que tenim una caixa de mascaretes, que tenim molt poc material, que el dia 13 no pots comprar material enlloc, que de cop i volta està venint una epidèmia molt gran i jo el mateix dia 13 em confino al centre. Conseqüentment, la resta de l'equip, fins a la meitat de l'equip, es van unint a mi i el dia 21 o 22 tanquem portes amb 24 persones dins. Quan nosaltres entrem no és possible fer-nos les proves, no sabem si som portadors o no som portadors i passem els primers 14 dies fins que ens adonem, ostres, estem vivint 114 persones al centre i ningú té símptomes, no hi ha cap aïllat, som un centre Covid-0. Bueno, la sorpresa és meravellosa perquè, fixa't, en un moment que tots els centres s'estan contagiant un darrere l'altre, doncs nosaltres ens permet tenir una visió de dins cap a fora privilegiada, dins d'una pau aparent per poder treballar de manera coherent del moment que sortiguem en endavant, no? Per cert, que la setmana passada vau fer el relleu, és a dir, que vau sortir després de molts dies d'estar tots tancats, amb aquest èxit, a més, a nivell de resultats. Com s'ha fet el relleu i quin tipus de controls després heu fet? Mira, és fàcil, així vist des de fora, estava escoltant molt atentament el pla d'acció que estaven fent a les residències. Nosaltres, una vegada som a dins, ens adonem que el que és molt necessari, el que nosaltres més ens espanta és la por, no? La por de la societat, la por al virus, la por als contagis, la por potser és el més latent que veiem. Aleshores, el que fem a partir del primer moment és comprar materials. Nosaltres ens abastim nosaltres mateixos del material. El que és el gestor de l'empresa, els jefes de l'empresa, el que fan és comprar-ho. Ho compren a Xina, ho compren a Alemanya, perquè aquí és impossible. Aquest material ens arriba aquí la setmana del 9 d'abril. I fixa't, comprar-ho des del 13 de març ens arriba un mes després. Entenem que per fer el canvi hem de fer uns protocols molt exhaustius de seguretat i això implica que el nostre vestuari i les nostres eines de treball siguin diferents a les que hem tingut fins ara. Després hi ha un protocol de vestir-nos, de desinfectar-nos, després de desinfecció. Ara també estaven comentant. Nosaltres hem fet 290 higienitzacions als centres. Sume, però el que realment és important és que contínuament estigues netejant totes les superfícies amb aigua i eixiu. Perquè al final, si te'n fan una avui, demà pot estar infectada. Aleshores, aquestes coses són les que nosaltres amb temps estem preparant. I després una cosa bàsica és que teníem 24 persones confinades al centre i... Hola? Hola, t'estic escoltant. Em sents, Carol? Hola. Ai, nosaltres et sentim perfectament. Pensava que no parlava. Ens sents tu, Carol? Ens sents? Vale, perdona, jo és que ara he pensat, dic... Sí. T'estàvem escoltant atentament, digues. I aleshores, com que teníem 24 persones a dins del centre... Sí. Teníem 24, el dia 9 d'abril, que ha fet 28 dies que estàvem a dins del centre, en contractem 24 més a fora perquè facin un equip complet amb els 24 que ja estaven a fora esperant per entrar. Perquè entenem que només podem treballar en plantilles completes perquè realment facin bé els protocols de protecció, seguretat i poder arribar a fer una bona prevenció. És a dir, hem fet tot un engranatge intern propi de l'empresa.
Suposo que, bé, això... No sé si ho explico bé, Sí, ho has explicat perfectament. I deixa'm preguntar-te si també el vostre sistema, que a més està donant tan bons resultats, òbviament el coneix la Generalitat de Catalunya, si heu estat en contacte amb ells, per donar idees, maneres per poder actuar en aquests moments tan complicats per moltes altres residències. Sí, nosaltres hem estat amb el nostre referent de la zona, que és l'Antoni Reynoso, de Serveis Socials, i hem tingut un contacte telefònic continu, no? Aleshores, nosaltres, cada pas que hem fet, quan ens vam confinar, quan hem fet els protocols, els hi hem passat amb ell. Ell ens ha donat el seu ok i també ho ha extrapolat a altres punts que els hi podia interessar la manera de funcionar. A nivell de borsa de treball, nosaltres vam ampliar o vam fer la mitja plantilla que teníem fora, la vam completar en 24 hores i ho vam fer a través de les xarxes socials. Únicament sent transparent, explicar la nostra experiència i en 24 hores teníem 20 persones més treballant al nostre equip. Això també ho vam passar-ho perquè tot el que era la xarxa pública és molt difícil, molt costosa, molt lenta i al final és una mica el resum de la situació, no? Serveis socials està molt bé, que ens estiguin continuant, però és un virus, és sanitari, Sanitat havia d'haver actuat, jo crec, abans. Estan fent plans d'acció un mes i pocs dies més que va començar. Els contagis són 14 dies d'incubació. És com a tot molt lent. Aleshores, els passos que vam aconseguir anar per endavant, vivint la situació que estàvem vivint de seguretat, en tot moment els hem extrapolat als nostres referents, evidentment. Ara, deixa'm preguntar-te, ara aquests dies on dorms tu, Carol? Continues dormint a la residència? Pots tornar a dormir a casa després de tots aquests dies confinada? Com us esteu organitzant? Jo, a partir del dia 9, que va ser el 28è dia que ens vam quedar aquí, vaig marxar a mig matí, però el dia següent jo a les 7 menys quart del matí ja estic al centre i me'n vaig d'aquí a les 8 de la nit. Les plantilles són noves, és a dir, són les que hi havien esperant a fora més les noves, i estic aquí per recolzar i garantir que tots els protocols de seguretat es duen a terme, vigilar, no podem baixar la guàrdia ara. Estic molt convençuda que l'equip és molt bo, la manera de funcionar o que hem ingeniat crec que funcionarà perquè la prevenció, la seguretat i la desinfecció crec que és el que ens toca ara i durant molt de temps. I sí, però sí, tinc 2 nens petitets i sí, vaig a dormir a casa. Estic poca estona, però també. Ja ho veiem, que estàs poca estona. Escolta, em diuen que potser hi ha algun avi o alguna àvia que vol sortir per la tele, que vol explicar la seva experiència. No sé si els tens per aquí, no sé si estàs a la sala de la tele, em diuen. Si està a la sala de la tele, potser algun avi pot parlar. És que estic a la sala... Vale, jo ho vaig intentar perquè hem provat amb els teus companys i la connexió, vosaltres hem dit... Perquè a vegades falla una mica la connexió. A veure, nosaltres ho entendrem tot. Si es belluga molt, potser es talla, doncs s'ha tallat. Doncs s'ha tallat. A veure, era un risc que corríem, però també ens feia molta il·lusió poder saludar els avis, tots els avis que estan sants, que estan bé. Gràcies a aquesta feina, gràcies i felicitats i quin èxit i tota la nostra admiració, pell de gallina, el que ha fet aquesta gent d'aquesta residència. Increïble tancar-se. Un exemple per molts, un exemple de vida, un exemple de solidaritat, un exemple de generositat. Ho han fet molt bé. De compromís personal, de compromís moral i d'ètica. És un exemple brutal. Carol Mitjana, des d'aquí s'ha tallat la connexió, però t'estem acomiadant amb un petó, una abraçada molt gran. La tenim encara? La tenim. Perfecte, Carol, t'hem recuperat. Escolta, a veure, que complicat, no? Vols que li diguem a algun avi que vingui? Sí, que vingui, sí, que vingui. Vols que diguem a algun avi? Sí. Dile la gira o així. Ara estàvem dient que estàvem... us estàvem lloant la feina que esteu fent, us estàvem felicitant, us estàvem dient que enhorabona per aquesta manera d'actuar, amb aquesta solidaritat, amb aquesta dignitat tan gran, l'exemple que heu donat, de veritat, com a persones. Però l'exemple t'he de dir que de les 24 persones que es van unir amb aquest camí o ens vam tirar amb aquesta aventura o vam veure molt clar des del primer moment de l'equip,
jo crec que la persona més sorpresa, més enriquida d'aquesta experiència soc jo mateixa, no? Al final va ser de ser un egoisme de dir, ostres, hi ha un virus, em protegeixo, però jo me'n vaig a casa, no? De dir, ostres, vaig al centre, em protegeixo els usuaris i de la mateixa manera, si no entro, em protegeixo a mi mateix, a la meva família. Vull dir, és com tot un engranatge i és tan important, no? Sobretot la humanitat i després poder treballar segur per tenir una bona prevenció. Perquè si no, en moments així, clar, al final l'únic que podem fer és patxear i intentar solventar de la millor manera dintre de la catàstrofe que hi ha. I tant. No sé, són les coses. Mira, sembla que està arribant la... No sé qui ve, perquè estan totes molt contentes. A veure qui vindrà, a veure qui vindrà. Esperem que la connexió també ens ajudi, perquè... Mira, vine. A veure, amb qui parlarem? Carol, explica'ns. Ai. Quina llàstima, de veritat. Ai, hola! Ja està, ja ho tenim aquí. A veure... Hola! A veure, amb qui parlem? Com es diu vostè? Saluda! Hola! No ens senten i la veritat és que estem tenint problemes amb la connexió. Quina llàstima, però un petonet des d'aquí, a aquesta àvia, i a la Carol Mitjana d'aquesta residència de Lleida, que, com dèiem abans, ha estat un exemple per tots plegats.